Bé, bona tarda, en nom dels amics dels museus Dalí. Donem la benvinguda i agraïm doncs, a Òscar Tusquets que hagi acceptat aquesta invitació per ser avui aquí i parlar-nos una mica, en principi, amb l'excusa de la publicació, una excusa important, d'aquest llibre, Sin figuración, poca diversión, que és un llibre més que s'afegeix als molts que han anat fent, en aquest cas, a més, amb fotografies d'Eva Blanc. L'Òscar Tusquets té un lligam especial amb Figueres perquè és un amic, és un col·laborador de Salvador Dalí i a més és patró vitalici de la Fundació Gala Salvador Dalí, dels que va anomenar en el seu moment Salvador Dalí i dels que diguem-ne, és un dels pocs i sortosament supervivents no? d'aquell grup d'amics que Salvador Dalí va posar per tirar endavant la Fundació. L'Òscar Tusquets és arquitecte abans que res, segurament, però és també dissenyador, és també pintor, és escriptor, és assagista i, per tant, diguem-ne, la seva visió és una mica la d'aquests artistes integrals, no? Dels que potser, diguem-ne, en el món actual ja ens en queden pocs. És Premi Nacional de Disseny, és Medalla d'Or al Mèrit de les Belles Arts, és té la insígnia de Chevalier de l'Ordre de les Arts i de les Lletres de França, ha tingut Premis FAT, porta molts anys treballant com a arquitecte amb edificis prou reconeguts. Va començar primer... Sí, a la web també trobareu el seu currículum si ho voleu conèixer amb més detall. És important dir que l'Òscar Tusquets va conèixer Salvador Dalí a finals dels anys 70 a Cadaqués, això ens ho pot explicar segurament més bé ell, un dels seus llibres explica que ho va conèixer en una festa que va fer el Federico Correa a Cadaqués i molts d'aquests detalls d'aquesta relació estan en aquest altre llibre, Dalí i otros amigos, que va ser un dels seus primers llibres. La relació amb Dalí va continuar al llarg dels anys, no només a Cadaqués, també a Figueres, però també a París, a Nova York, fins i tot amb viatges ben especials com un que van fer plegats a Elx per anar a veure el misteri d'Elx. Però potser el que també ens interessa, diguem-ne, com a figuerencs, és ressaltar la col·laboració que van tenir en el Teatre Museu Dalí. Una de les peces fonamentals d'aquest gran objecte surrealista que és el Teatre Museu és la sala Mae West. I aquesta sala està feta sota una, podríem dir, la inspiració o disseny d'Òscar Tusquets. En aquesta sala hi ha també el famós saliva sofà, o no sé com li hauríem de dir, aquest sofà en forma de llavis que s'ha convertit en una d'aquestes icones dalinianes, com ho són els rellotges tous, com ho són les formigues que inspiren també el logo dels amics dels museus d'avui. I no només aquest moble, sinó que altres mobles també, a través de l'empresa BD, els han anat fent inspirats en obres de Dalí. Podríem encara dir també que la col·laboració d'Òscar Tusquets ha sigut indispensable en el Teatre Museu, per exemple, en el disseny del que és la Sala de les Joies, que encara ara es pot veure, i va col·laborar també en el seu moment amb una de les primeres exposicions temporals que es va fer al Teatre Museu, que va ser aquella exposició sobre Dalí o Pa que es va fer a sota de la cúpula. Encara han col·laborat també amb altres exposicions a Barcelona i finalment sí que m'agradaria dir una col·laboració especial no només amb el món de Vinyà sinó amb la ciutat de Figueres, que és el monument que hi ha a l'entrada de Figueres, el figuerenc sempre diem a l'entrada del Ralli, que està inspirat en un quadre de Dalí titulat Naixement de les angoixes líquides i que crec que és un de les escultures que honoren a la ciutat de Figueres. Bé, aquesta és una mica una presentació ràpida, dir només que aquest llibre, com altres d'Òscar Tusquets, doncs és una reflexió sobre el món de l'arquitectura, sobre la bellesa, i sempre fet des d'un to autocrític, inconformista, que crec que el fa encara doblement interessant. De manera que jo li cedeixo la paraula, veureu que es van repetint aquí imatges, que són imatges tretes d'aquest llibre, que són fotografies d'Eva Blanc, de diferents monuments arquitectònics que havien inspirat alguna d'aquestes reflexions. Bé, sí, cada una d'aquestes fotografies que se'ls projecten obre un capítol. A veure, aquest llibre neix
de la reedició del meu primer llibre, que es deia Más que discutible, que és del 94, em sembla. 4. Aquest llibre es va editar en diverses edicions, després en butxaca, diverses edicions, però després va desaparèixer i és allò que et van escrivint a Instagram i aquests postos dient no, no trobo el llibre. I vaig anar a l'editor i li vaig dir aquest llibre l'hauríem de reeditar. Ja, ja, però escolta, per què no fem una cosa que és que esteu fent una cosa a Instagram que es diu Art with Oscar, que ets tu mirant una obra d'art i fent un petit text sobre aquesta. I per què no barregem les dues coses? Bé, això va resultat que m'ha donat la mateixa feina que fer un llibre nou, pràcticament, perquè hem tingut que fer fotos que anessin pels capítols que ja estaven escrits, no? Perquè, per exemple, hi ha un capítol dedicat a les vídues dels artistes, no? I deies, bueno, això, quina foto hi podem fer, no? Que difícil és dur una foto que vagi per això. Llavors em vaig recordar que dins del capítol parlo de que en Dalí, un moment determinat, quan jo li feia preguntes de tècnica pictòrica, no? Jo, Salvador, però quan deixes l'essència de trementina i comences amb l'oli? I aquest oli de d'Ullet, quan és que el comences a utilitzar? I em va dir, bé, la que sap d'això és la Gala. I jo vaig trobar que era una d'aquestes novades del Dalí, però vaig anar a la Gala i li vaig dir, és que en Dalí m'ha dit que tenia que preguntar a tu, a vostè, i en francès, perquè la Gala feia veure que no parlava ni una paraula de castellà ni de català, i em va dir, ah, no, no, té raó, és que quan jo el vaig conèixer era tremendo, perquè volien representar la sorra i enganxaven sorra, volien representar un diari i enganxaven un diari, i jo vaig dir, escolta, això no pot ser, tindries que pintar com el Vermeer, no? O sigui, com un clàssic. I sí, sí, vaig llegir llibres i em va dir, si vols pintar bé, el primer que has de fer és anar a una botiga que es diu Sennelier, que està al Quai Voltaire, i és veritat, aquesta botiga continua oberta i vaig anar-hi, i és una botiga realment fantàstica que fan els seus pastels, les seves aquarel·les, i vaig dir, doncs, vale, fem una foto de la façana de Sennelier, que és la que surt en el llibre, no? O sigui, que hi ha fotos que són absolutament lligades amb un text que ja s'ha escrit. Perdona que pregunti, era fàcil la relació amb la Gala? Perquè sempre... No, bueno, la Gala em pagava, o sigui, la Gala era absolutament celosa de tota la gent que li interessés al Salvador, no diguem de les dones, però en principi a tota, no? I aleshores jo anava i em deia, ah, monsieur Tusquets, quel cadeau m'avait porté aujourd'hui, perquè alguna vegada portava una postaleta de l'Albrecht Dürer, coses d'aquestes. Jo, no, jo va portar aujourd'hui, jo oublié. Ah, no, i fa portar un cadeau Jacques Jour, i llavors em començava a pagar. I el Dalí es pagava, bueno, es patava de riure, i el dia següent em deia, ara ve la Gala i et pagarà, no? Però era molt intel·ligent, la Gala era molt intel·ligent i molt interessant parlar amb ella. El que passava és que si anava amb un amic jove guapo, estava perdut perquè l'agafava, se l'emportava en un sofà i començava a flirtar això. Què és que heu fet en la vi? Ah, no, jo soy arquitecte. Oh, com se t'interessa. Tal, bueno. Però sí, en el capítol de Dalí a dos amigos, el llibre, hi ha un capítol sencer de la Gala. I el llibre aquest, jo crec que tot ell respira Dalí, o sigui, el títol, jo crec que van dir-li que s'ha encantat, no? Això és infiguració, poca diversió. Si hi havia un pintor poc abstracte, era Salvador Dalí, no? Que un dia em va dir, Tusquets ja ha descobert què és el que valora una obra d'art, els bips d'informació que transmet. No? Era el moment de la informàtica i tot això, no? I, clar,
no hi ha menys bits d'informació que un Mondrian, no? Que el Dalí en la seva... Que hi tenia especial mania. Li va posar 0, 0, 0, bueno. I jo crec que tot ell respira Dalí. Però hi ha tres capítols concretament que és un sobre el Cadillac Plujós, que és una fotografia meva aquí al museu, on parlo com va fer el taxi Plujós per l'exposició de Internacional de Surrealisme, i parlo d'això de que un artista passa amb net. Això és un altre llibre que he fet que es diu Pasando Limpio, que jo dic que és un artista, és una persona capaç de passar amb net coses que molta gent pensa però que no sabíem que fos motiu d'art, no? I clar, hi ha aquesta anècdota que jo pensava que era a París, ara la Montseguer em diu que em sembla que no, que era a Verona, bueno, que hi ha una tempesta i estan buscant un taxi, no el troben, no s'atura cap taxi, al moment que s'atura un taxi, quan van entrar, deixa de ploure. Llavors el Dalí entra i diu, ara que ha deixat de ploure fora, ploure dins. Jo dic, bé, això és un acudit que tinc amics que tenen aquest talent, que el poden fer. La diferència és que el Dalí diu, aquesta idea és prou bona. Compraré un taxi, posaré un sistema d'aigua, circuit tancat, i faré que plogui, i el posaré a l'exposició, la passa amb net. Jo crec que és un exemple molt bo del mètode, no? De com transformar una troballa, un acudit, en una obra d'art. I després suposo que no tenia mania tampoc no? Anar a un especialista perquè l'ajudés. No? Dic que en el teu cas, per exemple, amb això, la famosa sala Maya West, diguem-ne, no sé exactament com va anar a l'origen, però tu ofereixes la col·laboració i de seguida ell t'agafa també la idea. Sí, no? la sala Maya West va ser molt maco perquè jo en aquell moment era bastant conceptual, no? I un dia li vaig dir, escolta, Salvador, he vist un quadre teu que és la cara de la Maya West com un saló. Sí, sí, tal, està. Vaig pintar directament a sobre una tapa del Life. Per això no viatja, perquè és molt delicat, perquè està pintat sobre paper. I dic, és que he pensat que podíem fer un espai que vist des d'un punt de vista reproduís la pintura que reprodueix un espai. Jo dic, oh, això és fantàstic. Acabem de comprar la peixateria, que és una cosa que estava al costat del museu, hi ha una sala gran i això pot fer-ho. Fes-me un estudi de perspectiva i ho tirem endavant. I jo, en aquell moment que no hi havia renders ni res de tot això, vaig fer un estudi absolutament acadèmic de perspectiva i vaig pensar que hi havia coses molt brillants com inclinar el fons, bé... I vaig anar amb una aquarel·la, tot orgullós. Un dia a Port Lligat, Salvador, ja ho he estudiat, això. I estava amb noies d'aquestes models que li portaven. Ah, Tuscats, ja me'n fio, tio, endavant. I en aquest moment, que era un ingenu, però amb quins diners, Salvador? Que avui dia diria, bueno, és igual, amb croquis que em facis tu ja ho financiem tot, no? Però bé, sí, el nas el vam fer a Olot, amb tios que aquests que encara fan verges per Sud-amèrica, no? I va ser molt maco perquè vaig aprendre molt del Dalí, no? Jo era de la Bauhaus, per entendre'ns, i clar, l'actitud del Dalí em desconcertava i m'atreia molt, no? I aquí el nas, fantàstic, Tusquets, això ho farà molt bé, aquí el nas... i posarem uns troncs d'aquests que venen aquí els xinesos, que fan veure que fan foc, i jo, oh, Salvador, és que a la pintura no hi són. Ah, no, i que és tan fort que no siguin a la pintura, ho farem molt millor. Els ulls són dues vistes de París, no? Que es veu la Torre Eiffel i els ponts sobre el Sena, i clar, teníem una bona reproducció del museu, però, esclar, els ulls en l'obra original deuen fer 2 centímetres. I per un tema d'escala, teníem que fer una reproducció de 1,40 m. I amb l'Oriol Maspons, que era un gran amic meu i un gran fotògraf, els vam ampliar i allò agafava un gra
Tremendo, no? I vaig anar... Mira, Salvador, hi ha un problema, que és que fixa't com ens queden ampliats. I el veu i diu... Ah, és fantàstic, és un quadre puntillista, és un Segat. Deixa'm-los que l'acabaré. I llavors ell va estar pintant més punts que estan al museu, els originals. O sigui que era una persona que dels problemes en feia creació. I això era fantàstic. Aquesta col·laboració va ser un divertiment fantàstic. I vaig passar 10 anys amb ell inolvidables. És la persona més divertida i més intel·ligent que he conegut mai. Sí, perquè tu dius, això ho dius, em sembla, en diversos llibres, que una de les característiques de David era l'humor, és a dir, que era un personatge divertit, no? Jo crec que la seva... era una obligació, no?, que divertissis, perquè pràcticament l'última vegada que el vaig veure estava a Púbol i em truca, em fa trucar per Pitol. Ai, Pitxot. Pitxot, no? Antoni Pitxot. I me'l passa... Tusquets, he acabat la meva tragèdia. I clar, com estava molt malalt i tot això, pensava, hòstia, la tragèdia... No, no, el que ha escrit, una tragèdia que ha escrit. Vine, amb l'editora, aquesta amiga teva, perquè ja havíem fet ja el mit tràgic de l'Angelus de Milé, i ja ens havia donat drets de llibres meravellosos. Bueno, ja anem a Púl, estava ell al fons de la sala i ens veu arribar i comença a cantar, ja no me recordo, l'Amèlia està malalta, una cançó popular catalana, i nosaltres i donem una passa, llavors comença la segona estrofa, i nosaltres aturats, i comença la tercera estrofa, i nosaltres no sabíem què fer, ell amb bastant... Tremolós. Sí. I llavors acaba i diu... Bé, ja heu vist un Buñuel, ja se'n podeu anar. I llavors el Pitxot em diu, s'ha estat tota la sarda ensejant. Ah, bé, el Tusquets, he de muntar alguna cosa. O sigui, que la seva obligació... Fins a l'últim moment, Diana, era una mica això aquest. Era, no? Era tremendo, no? I en el llibre hi ha aquest capítol que parlo d'això, i hi ha un capítol que parla de la... seva col·laboració amb el fotògraf, amb el tio de... De Charn, no? De Charn, no. Tinc una gran amistat. Això va ser un tema molt delicat meu amb la Fundació, perquè el De Charn va tenir una relació molt difícil al final amb la Fundació i jo he continuat, vaig continuar sent amic seu. No, el tio que feia gent saltant, amb Halsman. Halsman, això. I parlo d'aquesta fotografia meravellosa. Bueno, la col·laboració en general, de lo fàcil que era col·laborar amb en Dalí, que sembla que és un personatge tan arbitrari, i amb Halsman té una col·laboració meravellosa, totes les fotografies amb els bigotis, no? I després hi ha aquesta de tot anar a l'aire, ell, l'aigua, el gas... Sí, o de l'hi que salta i tot com, de... Com la va filmar, i... que és una... Que avui dia en Photoshop tot això té molt poc mèrit, però en aquell moment era... I després... Bueno, parlo això de la gala, parlo de... I... Ah, i després hi ha un capítol que parlo de la Victoria de Samotràcia. I llavors parlo d'una obra que a mi em sembla... fantàstica, que és una obra petita que està aquí al museu, que està en una vitrina, que és la Victoria de Samotràcia, una reproducció amb escaiola petita, tallada per la meitat oberta. I aleshores amb unes agulles de cap fa una mena de sexe, una obra meravellosa i molt poc coneguda. Que estan fent un reportatge i vam fer una visita conjunta en el museu amb l'Albert Serra, aquest director de cinema de Banyoles, molt boig, que el que ens acosta és l'admiració pel Dalí, així ens vam conèixer. I li ensenyo aquesta obra, això està filmat, sortirà segurament, no? Però jo reconec que tot el llibre transpira una actitud irreverent, de gran admiració per l'art clàssic,
de gran admiració pel Velázquez, moltes coses que són absolutament delinyanes, sí. Que estaves dient això, m'estava recordant també, ja que estem a Figueres, poder, estaria bé, que, i no està, això no està al llibre, el monument aquest del Xiprer. Sí. Això va ser una iniciativa teva, dient la mateixa veure, idea? La Fundació va dir que estava disposada a regalar un monument a Dalí si li donaven un bon lloc a Figueres. I jo vaig proposar a un arquitecte holandès que s'admirava del Dalí i tal, i em van dir, escolta, no et compliquis la vida, això serà un merder, fes-ho tu. I, bueno, i aleshores que em van donar un lloc que és una rotonda amb un d'això de netejar cotxes, un rentat de cotxes, una gasolinera. Dic, bueno, igual el Dalí, perquè jo pensava, bueno, la Rambla, no sé, igual al Dalí li faria gràcia, perquè és clar, igual al Dalí passa molta gent, que és el que li portava. Sí, hiperrealisme, no? I vaig pensar, què faig? Uns bigotis, què faig? I llavors ja hi va haver un moment que el Dalí, que sempre va tenir una certa obsessió amb els xipressos, va fer uns xipressos molt interessants, un xiprés que sortia un cavall de dins, un xiprer que sortia una dona, i hi havia un que era una font, del xiprer naixia aigua. Jo dic, això d'alguna manera és reproduïble, no? Això sí que ho podria fer. Fer un xiprer molt gran, i en aquell moment a mi se m'havia acudit fer una estructura de 3 o 4 plantes amb xipressos, i fer el xiprer més alt del món, que això li agradaria molt de li, no? I llavors a la Fundació van dir, escolta, això serà un problema pels de manteniment, quan faci tramuntana, allargar 25 metres d'alçada, no et compliquis la via, això no funcionarà. M'hauria agradat més fer-ho amb xipressos de debò, però bé. Llavors, amb aquest material, que és un material fantàstic, que és aquest inoxidable de color que a Frank Gehry ha fet el peix que hi ha a Barcelona, a davant de mar, davant de l'Hotel Arts, que amb una situació tan violenta com està la banda mar, es conserva i està daurat. I, doncs, bueno, vaig aconseguir aquest material, que a més agafa la llum i brilla de maneres diferents. No? I la idea aquesta de fer una font, no? De fer una font, que bé, que amb el cotxe l'entequessis durant la volta, perquè és clar, és un monument que no t'hi pots acostar. Hi ha un moment que s'havia dit que volies també que a la part de baix i a la base hi és com, sí, com un piano. Un piano, que era una altra obsessió, un piano de cua, no? Que era molt Dalí. Però llavors vaig pensar que potser eren masses idees, que un piano a aquesta escala com el faria, com repudia el lacat negre d'un piano, que ho faria amb Gressite. Vaig trobar que tot això quedava una mica fallero, per entendre'ns. I vaig dir, no, hi ha masses idees. Faig això, una platja de Cadaqués de pedres, que per sort en aquell moment encara es van deixar agafar. Una platja que està prohibit, però bueno, era per un espai públic, no? I jugar amb l'aigua i amb la idea del xiprer i en tenia prou. Perquè bueno, la idea del xiprer, no? aquesta mena també segons com una certa forma fàl·lica, no? Ho dic perquè també estava recordant que hi ha un moment que sembla ser que havia proposat també de fer alguna cosa a petició del Pasqual Maragall a davant de la plaça de la catedral, sí, que tu hi has d'intervenir. Tenia una idea ben maca, però volien transformar la plaça Nova en plaça Dalí. En aquell moment l'Oriol Buiga s'hi va oposar de manera radical, no? Per raons polítiques, de que Barcelona, jo què és, pensem que a Barcelona no hi ha un carreró amb el nom de Dalí. Bueno. I aleshores va dir, podíem fer un monument. I aleshores el Dalí va dir, una agulla des d'aquestes del Corberó. El Corberó era amic meu, el Xavier Corberó, i vaig parlar amb ell. Sí, bueno, podem fer... No, el Dalí deia que faci ombra i que sigui com un rellotge de sol, que l'ombra vagi projectant-se sobre els edificis. I aleshores, com es feia un pàrquing alhora, en aquell moment es feia el pàrquing de la catedral, i els hi podíem fer un cràter
i una escala de cargol que anés pujant per aquest cràter fins al carrer i que de la base del cràter sortís aquesta agulla. Era una idea molt maca, però... Ha quedat com un d'aquests projectes davinians que no... Era ben maca, eh? Era... I bueno, el Dalí tenia aquesta idea, no? Feu algo que projecti un ombra, no? I en el puesto hagués estat molt bé, i a la plaça Nova un forat que només veiés sortir una agulla, era maco la idea, però bueno... Projectes fallits aquests en tenen bastants. També. Recordo que, no sé també ara, no sé si en aquest teu llibre o en un altre, parles d'un altre projecte que no sé si havia arribat a concretar-se gaire, però que sí que era una idea daviniana, que és que en el propi Teatre Museu hi hagués uns lavabos, uns urinaris d'or. Això la Fundació m'ho ha anat frenant i és una pena, no? Perquè, sí, perquè es veu que el Lenin va dir, la revolució estarà feta el dia que els urinaris públics siguin d'or. I és que el Dalí, escolta, aquesta idea de Lenin fantàstica, farem uns urinaris en el museu d'or, com la idea del Lenin i tal. I jo vaig dir, home, d'or no, però de porcelana amb bany d'or sí que els podem fer. I vaig parlar amb la Roca, em diu, sí, això es pot fer, porcelana amb bany d'or, i podem fer reproduir una de les planxes del Dalí, d'aquests esgravats amb coure, i pixaràs a sobre d'això. I era una idea molt maca. Llavors, quan la vaig proposar, em va dir, i les dones, llavors això serà una discriminació. I, bueno, no ho havia pensat, això, el Dalí, tampoc, però bueno, ja... I s'ha quedat, però era una idea fantàstica. I a més, realitzable, perquè m'han dit, no, un bany d'or és etern, eh? Que ja l'or és un material noble, o sigui que això durarà el que vulguis. I la idea de pixar a sobre d'un gravat d'en Dalí d'or era ben maca. Era ben maca. Bueno. Amb la frase del Lenin, allò, la revolució estarà feta el dia que el proletariat pugui pixar sobre un... urinaris d'or. És una idea que queda pendent. Hi havia una altra idea que aquesta no havies... Però veig que estàs molt documentat, eh? Bueno, hem de... Això no ho he escrit mai, em sembla, la urinari. En algun lloc ho dec haver llegit, no ho sé. Potser en alguna entrevista. Una altra idea que havia explicat el Dalí, que aquesta era una idea que havia donat el Pérez Piñero, que era aquella de que la porta de separació entre l'escenari i l'antiga platea, no? El que és allò, sí, hagués sigut una mena desplegable. Sí, això, bueno, tu creus Dalí, que això estava molt obsessionat, el Dalí, amb això? El Dalí va caure en maduració del Piñero. El Piñero era un arquitecte jove, molt brillant, especialista en estructures plegables, que en el museu hi ha alguna creu, que tires un euro i plega i desplega, i que va fer la cúpula. Que va fer la cúpula. I va fer la cúpula. Que això és molt... El Piñero, com tots els arquitectes, crec jo, li agradaria tenir un Ferrari. Però la diferència és que el Piñero el va tenir. I tornant de veure el Dalí a Figueres, es va estimbar i es va matar. Molt jove. I parlant amb la Gala, em va dir, sí, el Dalí que ha hagut a maduració del Piñero. Diu, sé pas mal, però no sé pas de l'arquitectura. Era tremenda. I el Piñero li va proposar que tota la vidriera que tanca l'escenari plegués. La veritat és que això de les estructures que pleguen no és tan fàcil, no? Perquè el... Bé, és el Dalí, volia que s'obren els vidres i haguessin pintures, no? Em sembla... Bueno, jo a més ho decoraria, però la cosa és que plegués. Que plegués, però jo crec que l'arquitectura estigui immòbil, allò que deia el Dalí del càlder,
Ah, el Calder que fa mòbils, però no és el primer que demanem una escultura, de que no es mogui. No. Doncs jo penso que l'arquitectura també, com menys es mou, millor. No? El Calatrava té no sé quants projectes que pleguen, i ni un plega, perquè... Cauen més aviat. Ni un plega, des de l'estació de Nova York, del metro, fins als de València, perquè plegar aquella estructura és de tal complexitat que el que fa 6 mesos que no plega, allò ja s'ha mig rovellat i és jo, a veure, fer que tota aquella vidriera es plegués, és veritat que ara hi ha una solució molt senzilla, que vam dir, bueno, mentrestant fem això. Es podria fer una estructura més sense estructura de ferro, més tota de vidre, podia ser, es podia, aquest tancament es podia millorar sense que calgués que plegués, perquè jo és que a més allò, bueno, i quan ho plegarem? No? És que és allò de que no, el metro de Nova York serà cada any per la data de l'11 de setembre. Bueno, res, no ha plegat mai, no ha plegat mai, perquè a més al ser plegables té goteres, bueno, és un problema molt greu. I sí, però bueno, aquesta això estava inspirat en un arquitecte americà molt important que es deia Mr. Fuller, i el Dalí va tot el que era nou i revolucionari li feia gràcia, no? I el Piñero li va caure molt en gràcia. Perquè de projectes, així que sapiguessis que us hagués comentat de, que volgués fer pel Teatre Museu, que no, al final no n'hi ha algun altre, que així... Perquè sembla que també s'havia parlat de que volia fer una mena del laberint allà al pati de la Torre Galatea. No sé si que tu ho recordessis algun altre. No, recordo. El que sí em va dir és tu és que ets al fons del passadís que hi ha la primera planta que acaba com un cul de sac. Diu... Allà hem de fer una falsa perspectiva, com del Borromini, perquè, esclar, jo crec que una raó de que el Dalí li divertís parlar amb mi és que l'arquitectura li apassionava, no? L'arquitectura és un art superior dirigit al cervell, no com la música, que és un art inferior dirigit a les entranyes, a l'estómac, que es tocava l'estómac, no? I parlàvem d'això, parlàvem de Bomarzo, del Borromini, ell em deia que el Josep Maria Sert era un guia per anar per... Perquè, esclar, hi va haver un moment que hi havia el Josep Maria Sert, que era el pintor més car i més famós del món, casat amb una russa, i el Dalí casat amb una russa. Llavors anàvem junts, i van anar a Itàlia junts, i el Dalí deia, ui, no t'ho pots imaginar. Anem amb un convent de clausura i és amic de la mare superior i ens hi fiquem i ens deixen anar tots puestos i mira per aquest forat i per aquell forat es veu la cúpula de Sant Pere, ho sap tot, no? I això t'explicava el Xer perquè estàvem parlant de... A mi he pistat també jo, hem anat seguint. No, que ell deia, potser no és un gran pintor, però molt millor del que la gent ho pensa ara, em va dir. No. I va dir, hem de fer una falsa perspectiva que sigui com un paisatge de ciutat americana, un tremblei, una falsa perspectiva, que sigui alguna cosa com la del Palazzo Spada del Borromini, i sí, no vam estar a temps. No, a veure, jo crec que una gran pena és que jo el conegués 10 anys massa tard, perquè jo crec que aquesta barreja d'un arquitecte com jo, que venia d'un món bastant racionalista i d'un món d'en Coderc, i la seva imaginació, treballant junts era fantàstica. I quan jo vaig entrar al museu, el museu ja estava molt fet, i estava fet amb el Ros de Ramis, que era un senyor que... un arquitecte que arreglava masies de l'Empordà, d'aquestes que se les inventava, perquè... I clar, és imprevisible el que haguéssim pogut fer, però jo crec que si arriba uns anys abans, haguéssim fet més d'una sala, haguéssim inventat més coses.
perquè ens enteníem molt amb això. Bueno, ell se'm reia de mi, no? Perquè a Nova York, perquè jo, esclar, ell per la tardor s'anava a París, no? Era una cosa religiosa, no? O sigui, arribava la tardor, agafàvem el Cadillac, s'anaven a Lió a sopar amb el Pic i després anaven a París. I per Nadal estava a París. Aleshores jo quan podia per anar per vacances, anava a París, estava amb ell. Estava amb ell, vull dir que cada tarda al Meurice, a la suite del Meurice, feia una reunió a les 5 de la tarda. Llavors hi havia travestis, ministres, editors, un pastisser que portava un pa de 5 metres, una bogeria divertidíssima. I després deia, toi, vous venez dîner avec moi. I era senyores guapes, jo, i tio que li... I el ministre de Cultura quedava fora, no? I aleshores anàvem o a la Ser o a Maxims, dels restaurants importants de nivell. Sempre convidava, i era molt divertit. Estar a París amb ell era fantàstic. I un personatge que sempre hi solia ser també era la Mandaler, no? Que també... En aquell moment era molt més divertit quan estava amb la Mandaler, eh? Estava molt més lliberat, no? I amb l'Amanda tenia una relació... Jo continuo amic de la Mandaler, que es conserva molt guapa, com és un tio, el té més fàcil. Bueno, tu expliques, no sé, en quin llibre també, en algun lloc o altre, que l'havies conegut a Barcelona. Home, quan encara era Pequi d'Oslo. Es deia Pequi d'Oslo i feia un striptease increïble al New York de Barcelona. Sí, era una dona meravellosa, que arribava amb un mono blanc obert així, que seia enmig els pits i tal, a la taula del fons de la Mariona, que la Mariona, el Can Estevet, que era un restaurant fantàstic, on hi havia una taula col·lectiva on hi havia el Català Roca, el Maspons, el Corberó, el Viola, artistes, i seia qui volia. I venia allà, seia, quasi no parlava, aquesta dona, parlava amb una veu totalment greu, masculina, i després cap a les 12 se n'anava. On deu anar? I llavors vam descobrir que anava a fer striptease a New York. I feien striptease. Era una bruixa que feia màgia negra, amb un, feia l'amor amb un ninot i després... una meravella, música de l'Albinoni. I, bueno, no, la vam conèixer, vam fer relativament amics, el Leopoldo Pomés li va fer fotos, i al cap de molts anys la veig a Mandalí i jo li dic, Amanda, no saps l'admiració que et tinc, perquè quan et veia a Barcelona fent striptease tenia una admiració. Diu, no, t'equivoques de persona, no sóc jo. No, t'equivoques, jo no he sigut mai a Pequi d'Oslo. I el Dalí és la cosa que... No li feu bromes d'això, ni de què és un tio, perquè això no ho perdona, eh? I no m'ho perdonarà a mi, que tingui amics que diguin això, no? Jo vaig jugar amb això, però és evident, era ella, no té volta de full. I després era una persona molt, molt interessant, molt simpàtica. De fet, el seu llibre sobre Dalí, el llibre que fa sobre Dalí és interessant, no? Boníssim, perquè a més coincideix amb els anys que jo vaig conèixer. Tot el que ella diu és veritat, tot. Sí, que l'últim dia que va anar a veure el Dalí la va fer quedar a l'altre costat de la porta perquè era conscient de que ell ja no era maco, que feia angúnia, i això no ho suportava, i no el va deixar veure, no? I ella ho explica en el llibre, és molt impressionant això, molt. Tot el que diu en el llibre és cert. I és un llibre, Mondalí, em sembla que es diu, que està molt bé, i ella... Bueno, quan anàvem a París amb aquests puestos, a la Sèrie, sempre amb ella... No, però això t'ho deia, perquè ell deia que ell es reia de mi, que és que
a New York, anem a dinar, i vam anar al Four Seasons, que era un restaurant meravellós, el millor restaurant com a arquitectura del segle XX, jo crec, i que ja s'ha espatllat, ja se l'han mengut. I estàvem dinant i em diu, això a tu et deu agradar, Tusquets. Dic, home, és un edifici del Miss Van der Rohe, és el Seagram, un edifici de Van der Rohe, i un interior del jo, del seu deixeble, sí, és molt maco. Diu, però com pots menjar bé sense angelets pintats al sostre? O sigui que aquesta que allò em considerava un racionalista, això et deu agradar, això que modern, no? Com pots dinar bé sense angelets pintats al sostre? Era... Ara que dius això dels angelets, a mi sempre m'ha fet molta gràcia això d'aquest viatge que vau fer a Elx per anar a veure el misteri d'Elx. Sí. Això et va convidar ell perquè era una obsessió, era un dels temes que sempre... I quan que dius això dels angelets... Un dia em va dir, escolta, m'han convidat d'embarco un d'aquests rics amics seus a Elx que m'han dit que és meravellós i tal. Després el del barco es va espatllar. Diu, bueno, doncs ja anirem pel nostre compte. Dic, ah, molt bé, sí, sí, anem. Anem a un hotel, ja me'n recordo, d'Alacant. I el dia anterior ens trobem per sopar. I vaig agafar el cotxe i ell va agafar el seu xòfer i tot això. I va arribar allà. No, anava amb un taxi. I el tenia que pagar. És la primera vegada que li vaig veure treure diners. No portava diners mai. No? I ell em va explicar... No, és que no porto diners mai, és que el dia de la meva inauguració, de la primera exposició meva a Nova York, que va ser un èxit i tal, vam tornar al Plaza, el Rockefeller i jo, i a l'hora d'arribar al Plaza no podíem pagar, ni el Rockefeller ni jo, no portàvem diners. I el porter del Plaza ens va tenir que fiar. Però aquest dia sí, portava aquí, amb una goma, un faix de bitllets i va pagar el taxi. I va ser fantàstic perquè l'esperaven 10 o 12 fans de Alacant. I com sempre els va firmar autògrafs, estava encantador amb ells. I diu, escolta, què em podríeu recomanar el restaurant més car d'Alacant? I diu, no, hi ha un de peix? Diu, no un de peix, no, el més car. Diu, si fos a París encara me la jugaria, però a Alacant el que m'interessa és que sigui el més car. I, bueno, vam anar a Elx, que és un espectacle meravellós, meravellós. Hi ha un moment que hi ha el sostre, a la cúpula, hi ha un sostre pla pintat que sembla un tiàpolo, amb un cel, amb núvols, i s'obre i baixa un angelet amb una música mitjaval tremenda, una mena de Can Gregorià mitjaval, un silenci, i hi ha un moment que l'angelet obre les mans i porta dues bosses plenes de pa d'or petitet. I llavors, com fa moltíssima calor, perquè tot això és el 15 d'agost, es queda flotant en l'espai tot un núvol d'or. I va baixant l'àngel, una cosa. I llavors, en tot això, el Dalí diu, Espanya, la verticalitat, la cierva, Montoriol, els sindicats verticals. Oh, això tens que tenir una certa edat per recordar-te dels sindicats verticals franquistes, no? Diu, Espanya és això. I veure qualsevol cosa amb ell era... Seies a la Rambla aquí i passava la gent pel carrer i cada tio que passava, mira, sembla un tiepolo, sembla un no sé què, mira aquest amb l'escala, això podia ser... O sigui, tothom que li demanava un autògraf, ell s'aturava i li firmava, i jo dic, és que mai tens un no, diu no.
a Hollywood, quan estava treballant pel Disney, hi havia un dia una gran estrella, jo no ho sé, John Crawford o qui fos, amb aquesta crítica de Hollywood que era tremenda, i algú va venir a demanar un autògraf, i l'estrella va dir, ai, no, i la crítica li va dir, pensa que pot ser l'últim que et demanin, eh? I això a mi no em passarà, deia el Dalí. És infinit, eh? El que puc explicar de Dalí és infinit, però bueno. Era un admirador, però que veus de l'arquitectura italiana, no? I d'Itàlia, no? Perquè això es veu bueno, moltes vegades. Fa molt temps que proposo fer una exposició que es digui Dalí Italià, que podria ser meravellosa, no? Perquè va des d'això, de Bomarzo, de l'arquitectura neoclàssica, de Michelangelo, de inclús dels futuristes italians que li van influir, o sigui, la relació amb Itàlia era sentimentalment fortíssima, no? I podia ser una exposició meravellosa amb alguns originals italians. Canova, bueno, com pot agradar-te el Rodin, Tusquets, perquè això de les coses que ens barallàvem, com et pot agradar el Rodin, aquest pensador que està al vàter, que no és que està sentat al vàter, el pensador. Havent-hi el Canova, com pot ser que t'agradi el Rodin? Ens barallàvem aquestes coses. I a mi el Canova m'encanta, eh? O sigui, però bueno, amb ell era una exposició fantàstica. Per exemple, feta a Itàlia en contacte amb... Bueno, inclús al Prado tenen un Canova molt bo, però vull dir, en uns quants museus hi posar un Raffaello, posar un Canova, posar un Leonardo, seria fantàstic. Perquè jo crec que, clar, a la Fundació què passa? Que tothom ens demana una antològica. I jo dic que és que ja s'han fet i són insuperables, la del Grassi, la del Pompidou, la del Reina Sofia. Podem fer altres exposicions temàtiques, Dalí i el sexe, o Dalí Itàlia, no? I clar, que la gent que ens ho demana i que tenen diners són xinos, i japonesos, sí, coreans. Volen una exposició que hi hagi el Dalí de llotges tous. Ara que dius aquesta proposta d'una possible exposició, i això sí, encara que ens apartem una mica, però ja aprofitem que tenim aquí, hi ha sempre un debat sobre el futur del teatre-museu, no? Entre els que diuen el teatre-museu s'ha de deixar intacte perquè és tal com ho va fer Dalí, hi ha qui diu, no? Però s'haurien de fer més exposicions temporals, o es podria aprofitar la Torre Galatea, els espais que estan lliures per fer una ampliació. Si una vegada t'ho demanen, què creus? Com t'imagines? No, jo crec que és un museu... A veure, el Dalí diu... Dalí va haver un moment que va dir, ah, potser no hi haurà... No cal que hi hagin originals. És igual. És el museu que és l'obra surrealista més gran del món i més important. Posarem reproduccions, que això el Franco li va dir, home, senyor Dalí, no lo veo claro poner tanto dinero si no van a haber originales. Bueno, lo de menys, lo dels originals, no? I jo crec que la part del teatre es pot tocar molt poc, perquè és una obra del Dalí, realment és una obra del Dalí. Jo he dit, mira, la vidriera es podria millorar, però jo crec que la part del teatre es pot tocar molt poc. I després jo ampliar el museu, jo sóc contrari als museus massa grans, eh? Aquí hi ha un panegíric dels museus d'un sol artista, un capítol, que és la derivació d'un altre que es diu el museu com a casa de placer, que diu que el museu no és ni una acadèmia ni una escola, no es va per aprendre, ni és... No, és un lloc per passar-s'ho bé, és una casa de placer. Eh? I jo defenso el museu que en dues hores el disfrutes i que no pateixes. I
Em sembla que el tamany està bé. Ara, que es pot millorar la il·luminació, que en aquell moment en Dalí no podien imaginar que hi haurien leds, no? O sigui, hi ha coses que és clar que no. Però jo crec que el tren hem de tocar molt poc, eh? Molt poc. No desgraciem el que ja tenim, no? Eh? No desgraciem el que ja tenim. No, és que és una obra... És que és el Museu sencer que és una obra del Dalí. Tu em dius, t'agrada tot? Jo diria, no. No sé, fer un monument amb el boig del filòsof, del... El monument que hi ha davant del Museu... A Pujols, Francesc Pujols. Això. És fantàstic, però el dels pneumàtics i tot això, jo no sé si ho has fet així, jo. No sé, no veig allà el Pujols, però bé, quan parlàvem del Pujols també es posàvem les botes, allò, el Dalí. Però no és que cada cosa del museu m'agradi, però comprenc que el conjunt és realment una peça surrealista de molt nivell, no? O sigui, i la popularitat, o sigui, ser el segon museu d'Espanya més visitat, no? El tercer, el segon em sembla que és la Sagrada Família, no és perquè hi sigui la cistella del pa, que és collonut i que mai l'hem prestat i que no es pot marar del museu, però és perquè la gent s'ho passa bé al museu, o sigui, s'emporta una impressió, un record. Mira, he fet una estadística de què és el que els agrada més del museu, i diuen el jardí, o sigui, el pati amb el cotxe i tot aquell, no? I la sala del Maguest. I clar, la sala del Tresor, hi ha 15 quadres absolutament increïbles. Però és el que el Dalí deia, bueno, pensa que d'aquests 15, 5 els hem comprat després de la mort d'en Dalí. Els altres eren de la col·lecció de la Gala, però és que el museu és únic. No hi ha cap altre museu al món que s'assembli. Que té un problema d'accés de minusvàlids, de seguretat, d'evacuació d'incendis, tens tota la raó, però hem d'intentar solventar aquestes coses sense perdre la màgia del museu. No, és veritat que ell ho deia, no? que una vegada li hem preguntat, sobretot els últims anys, deia la meva última gran obra és el museu, però sí. El Teatre Museu com una sola peça. No? Absolutament, absolutament. Serà el centre del món, el Museu de Figueres... Estava i li dedicava i anava cada dos dies de visita d'obra, eh? I una visita d'obra amb ell era un esport a Securit. Hi havia un aparellador magnífic que es deia el Damiz i que posava en net tot el que el Dalí li demanava, diguem-ne, no? El Dalí deia una bogeria i el Dami deia ja me'n sortiré, no? I s'inventava algú per fer-li, no? I també vam fer molt amics amb la Dàmia. I tenia una porta Securit d'aquestes amb dos forats per posar el tirador. Senyor Dalí, aquí què hacemos? ¿Qué ponemos? Un tirador estàndard. Jo deia, ai, no. No va quedar nada bien esto, a ver. Una planxa. Com una planxa? Sí, una planxa d'aquelles antigues que se calentaven el d'esto, no elèctrica. Té vostè aquí, sí, encara hi és, no? La maneta per un costat i la planxa per l'altre costat. Pel costat d'empenya hi ha la planxa, pel costat d'estirar hi ha la maneta. Com se li ha acudit, no? O sigui, i la direcció d'obra era anar solucionant problemes d'una manera... Aquí hace falta una barandilla. Bueno, pues ya pondremos una sábana arrugada. I jo crec que es té que tocar molt poc, la veritat. Molt poc. Perquè tenim una joguina que és fantàstica. I bueno, és que a més que no és que ho digui jo, vull dir, és que no és, cal veure el turisme que porta Figueres, no? És un museu a Figueres. És un museu a Figueres que té... No sé, 10 vegades més visitants que el millor museu de Barcelona. Això és...
Bueno, és que venen molts francesos, si és veritat. El primer país que ve són els francesos, que està a prop. Però bueno, a prop també, relativament. És un museu que no està a Park Avenue, no? I mira la gent que té i el bé que s'ho passa a la gent, com es diverteixen i tornen i jo crec que no hem de tocar. Bueno, sí. Suposo que podríem estar parlant moltes estones. Jo, per acabar, et volia demanar, ja que has posat aquesta fotografia, aquesta, que és la portada del llibre, explica'ns una mica aquesta fotografia, perquè és una mena com de devoció, d'admiració davant... Sí. Bueno, això és la Venus de Medici. I és, la tinc al meu jardí i és un record maco, perquè... és la Venus de Medicis treta dels mollos que va portar el Velázquez d'Itàlia quan va ser-hi. I això a la Real Acadèmia encara els tenen. I amb una recomanació, perquè no volen que s'espatllin i tal, et poden fer una reproducció. I un enginyer molt amic, era membre de la Real Acadèmia de San Fernando, i va dir, aconseguir que t'acabi una reproducció. I hi ha un capítol en què jo defenso l'obra en original, la còpia. No? Hi ha un dedicat a la còpia en pintura i un altre dedicat a la còpia en escultura. I dic que fer una cua brutal i veure 30 segons la Gioconda és molt pitjor que tenir una reproducció de collons, tenir-la aquí amb un whisky sobre la teva taula i mirar-te-la, no? I amb escultura encara més. No? Allò resulta que la Venus de Medicis, original, que està als Uffizi de Florència, ja no és una obra original, perquè se sap que és una còpia romana d'una obra segurament del segle IV abans de Crist. Per l'últim, el meu és una còpia, però és que l'original també és una còpia, diguem-ne, no? I aleshores, bueno, per aquest capítol em va ser simpàtic jo amb la Venus. I llavors em vaig esonollar i com a signe de respecte i admiració per l'art clàssic també. I després em vaig fer una altra foto, la va fer l'Eva, tot això me l'ha fet la meva dona, en què estic despullat. I si ella està despullada, jo també hauria d'estar despullat. I l'editor va dir, sou uns terroristes, això en la tapa no pot anar. Imagina't això, el Sant Jordi, allà sobre les taules del Sant Jordi. I ara surt a dins del capítol, el capítol, la foto de dins del capítol no és la mateixa, sinó que és jo amb la Venus de Medicis. Que a més, la Venus de Medicis després, de que si hagués el Velázquez i tot això, més o menys al segle XVIII, li van posar braços. La que hi ha ara té braços i mans, que es discuteix de que són poc hel·lenístics perquè les mans tenen uns dits molt prims. Està bastant ben fet, no? Però és una època en què no es tenia aquest respecte. No té braços, doncs ja li posarem, no? Però és clar, aquesta reproducció és de l'època del Velázquez, que encara no li havien posat braços, o sigui que encara és més única. Bé, doncs, escolteu, si voleu veure la foto original nu, heu de comprar el llibre, i que per això hem volgut fer la presentació. Fins i tot, les gràcies. No sé si hi ha algú, abans de convidar, que voleu fer alguna pregunta, aprofitant que doncs, és un luxe tenir-lo aquí. Jo una vegada vaig estar en un sopar dels amics del museu i vaig preguntar... Va ser molt maco perquè algú havia anat en aquests cursets que havia donat el Salvador Dalí de dibuix. Hi ha algú per aquí a la sala que també hi ha anat. Mira, dos. I que jo no vaig poder-hi anar perquè va durar poc, no? Però portava una dona meravellosa i em va fer molta gràcia que m'expliquessin que s'estava la majoria del temps posant-la. O sigui, que estava mitja hora... per la pose. I això em va semblar que jo, que he estat a Llotja, a l'Escola de Belles Arts,
i que, la, no, i que els models es posen com volen i dius, home, amb aquesta posició no puc sortir res que tingui interès. Doncs que el Dalí es pogués estar mitja hora allà posant el model em va fer molta gràcia. I vaig tenir molta enveja de no haver estat a aquestes classes. Un luxe. Quina idea més divertida, no? Que feia el dissabte, no? No, el dimecres. Quina idea més maca donar. Jo ara... En la Royal Academy encara tenen un hemicicle aquests i encara fan uns cursets. I he anat a Londres, ara, imagina't la meva edat, a fer d'alumne, diguem-ne, amb uns models fantàstics, uns professionals tremendos, i sí, fan allò d'una posa llarga de mitja hora, doncs 5 minuts, que així m'he passat la joventut, perquè esclar, jo vaig entrar a Llotja, a la sucursal de Gràcia, o sigui, l'Escola d'Arts i Oficis, als 12 anys, que era quan et deixaven entrar abans. I fins que vaig entrar a l'Escola d'Arquitectura, hi anava cada dia de la setmana, i el dissabte anava a Sant Lluc. O sigui, que m'he passat la vida... A tot això el Dalí li encantava. O sigui. I vas ensenyar les teves alguna de les pintures a en Dalí? No, em sembla que mai. Que el dia que li vaig dir que per entrar a l'Escola d'Arquitectura en aquell moment encara es tenia que fer el que dèiem un lavado, que era una guada amb tinta xina, de pastilla xina de debò, diluïda amb aigua, i anar fent veladures... I el Dalí es va quedar, encara feu, és l'escola més dictatorial i fantàstica per aprendre, tal. Això li encantava, esclar. Tot això ja no existeix, eh? Tot això no... Ara tot ho fan amb l'ordinador. El meu fill té molt talent per dibuixar i no hi ha manera. Jo deia que l'assignatura més important de la carrera era una assignatura que es deia geometria descriptiva i que era duríssima i que era fer amb dièdric, era imaginar l'espai. Imaginar l'espai i saber-lo reproduir. En dièdric o en perspectiva, que avui dia qualsevol programa d'ordinador t'ho fa. I s'està perdent. A l'Escola d'Arquitectura ja pràcticament s'ensenya molt simplificadament, però jo dic, no hi ha cap gran arquitecte que no hagi tingut molt bona nota amb aquesta assignatura. Així és com a arquitectura legal. Tots suspeníem. Els bons. En canvi, amb geometria descriptiva era una assignatura duríssima però meravellosa. No? L'encuentro d'un cono i una esfera i saber-lo reproduir amb dos en dièdric i era tot, era imaginar l'espai és bàsic. Això estigués en Salvador Dalí aquí estaríem absolutament d'acord, és que estaríem d'acord el 90% de les coses, però amb el 10% que no estàvem d'acord com a Rodin, per exemple, llavors és bueno. Però què dius? Dius que sembla mentida. Aquest tio. Ja, un romàntic, per ell era el pitjor. Un romàntic. Ara que dius això, pot ser que l'ordinador, o en aquest cas la informàtica, acabi matant també una mica la creativitat? Sí. But... No sé com dir-t'ho. Em diuen, no, faran unes altres coses. No et sàpiga greu que el teu fill estigui tot el dia davant de la pantalla. És molt difícil. Faran una altra cosa, no ho sé. No. Avui dia es fan uns renders. Perquè jo m'he dit que els renders eren molt lletjos. I me'n recordo que el Miquel Milà, que és molt amic meu, i una mica tartamut, el dissenyador, deia, no me haréis un render? Però... I han deixat de ser renders, perquè són tan perfectes
que jo continuem dir que és una foto d'un moble meu. O sigui, veig un moble meu a dins d'un palau. I dic, això és una foto o és un render? I em diuen, no, és un render. I és un moble meu, i dins d'un palau. O sigui, clar, no sé, és... A veure, tinc 80 anys i mig. I clar, el Mariscal em diu, però dibuja con tableta, hombre, que es cojonudo, mira con la tableta y el dedo, mira lo que hago, tal, tal, brr, tun, tun. I li surt de conya en 2 minuts. I dic, es que me parece que he hecho tarde, ¿no? O sea, pasarme 8 anys en l'Acadèmia de Belles Arts i a Llotja i tot això, i ara tenir que aprendre amb la tableta, que ja entenc que és apassionant, però jo crec que no ho he de fer. Em sembla que no ho he de fer, però bueno. El Dalí ja veuríem, eh? Per exemple, el Hockney s'apunta tot. El Hockney s'apunta a fer quadros amb el telèfon cada dia. I és un pintor que admiro moltíssim. I tot avui hi ha tota la cosa científica, de tercera dimensió, d'holografia, els hologrames. Tenia una fe amb els hologrames que no s'ha complert. Perquè et confiava que els hologrames es farien de tamany natural i no sé què. I els hologrames s'han decepcionat, eh? Quan jo dic que el problema més greu que tenen els continuadors de la Sagrada Família és la part figurativa. No, perquè el Gaudí va dir, dins de la nau només un Crist i un Sant Jordi. L'escultura sempre ha d'estar a l'exterior. Té tot d'un capítol que quasi no escrivia en Gaudí, però té un capítol dient que l'escultura com a Grècia, sempre fora. I clar, falta la façana de la Glòria, que en té que tenir com 200, no sé, no? I em diuen, no, es pot fer amb holograma. Dic, no, no és veritat, no es pot fer amb hologrames, no. Això funcionaria a la nit i encara no pot ser. No, és un tema... Jo sóc amic, dels que continua la Sagrada Família. És una de les coses impopulars que tinc. Aquí expliques també en algun moment que has fet una certa autocrítica, perquè va ser dels signants d'aquell primer manifest, sí, clar, contra la continuació de les obres. Quan encara era estudiant, vam crear un manifest que va firmar tot Déu, els millors arquitectes del món, dient que era un gran error continuar-la. No? Bueno, això es va publicar a tots puestos i tal, i que va aconseguir, evidentment, és que hi haguessin moltes més aportacions per acabar-la. Immediatament es va dir que això era un grup de comunistes, tal, fa 4 o 5 anys, un arquitecte absolutament modern, que treballa tot amb acer inoxidable i ferro galvanitzat i tot això, em va dir, escolta, t'equivoques, eh? És una obra, és la millor obra del segle XX. No del XXI, però del XX. Què dius ara? Què dius? Eh? Un tio que es diu Sol de Vila, molt bon arquitecte. Diu, ja t'hi porto. I em va portar. I va ser la conversió de Sant Pau. Vaig caure al cavall. Perquè quasi tots els detalls estan equivocats. Però la llum i l'espai, que són els protagonistes de l'arquitectura, és impressionant. Impressionant, absolutament. Però és clar, dius, bueno, i ara aquestes 200 escultures que tenen que explicar tota la història sagrada i tot això, què fareu? I no saben què dir-te. I jo crec que... A veure, l'experiència dels Subirachs demostra lo complicat que és. perquè la façana de la passió jo crec que era la més fàcil. O sigui, perquè tu no tens pràcticament cap naixement contemporani memorable, però tens un munt de crucifixions amb escultura i amb pintura contemporània memorables. És molt més fàcil. Amb l'art contemporani, que és un art pessimista, és molt més fàcil una crucifixió que un naixement.
I va sortir molt malament, no? Bastant reconegut que va sortir malament. I el que passa és que he vist la maqueta i hi ha tota una mena de baldaquí que passa per davant amb uns conos meravellosos, curvos, que pràcticament tapen totes les escultures. I vaig pensar, bueno, mira... Perquè, esclar, acabo de dir que era un boig, no? Fa la façana del Naixement, i a la façana del Naixement ja tenia un problema, perquè estem parlant de principi del segle XX. I, però el que dir, s'anava a les Rambles i deia, ui, tu faràs de Sant Josep. Trobava un vell i traia un mollo i feia de Sant Josep. Un ASA i feia un ASA pel Naixement, per la Jo d'Egipte. I ara faré un xiprer tot verd. Totes aquelles bogeries que hi ha a la façana del Naixement. I que freguen el kitsch, que jo dic que hi ha artistes molt bons que freguen el kitsch, i un és en Gaudí i l'altre és en Wagner, per exemple, no? I, però bueno, clar, aquesta valentia del Gaudí de trec un mollo i el penjo i per què poso... Això, si no hi és ell, és molt difícil. Allà tenen un problema greu, però bueno, però és una meravella, eh? I el que... això surt en el llibre. Acaben de fer la Torre de la Mare de Déu. I la Torre de la Mare de Déu és la més alta després de la de Jesucrist, que la de Jesucrist és exactament l'alçada de Montjuïc perquè l'home no pot superar Déu. Aquelles idees gaudinianes, no? Però bueno, la de la Mare de Déu té 25 metres, em sembla, d'alçada. I... aquesta torre, en els dibuixos d'en Gaudí, hi ha un forjat cada 6 metres reforçant-la, no? O sigui, rigiditzant tota l'estructura. Bé, ara els continuadors han dit, ui, si l'arméssim amb cables d'acer inoxidable, tota la pell, i això treballem amb un sistema informàtic en què es va fer el Concord i treballem amb els enginyers d'Ovearup i tal, potser es podria aguantar tota ella només per la pell. I ho han aconseguit. I ara tens una torre de 60 metres, totalment buida, tota perforada per les llums, on és Gaudí millor que Gaudí, perquè no hi ha cap creació, diguem-ne. O sigui, per sort no han tingut que introduir cap escultura ni cap interpretació. El que han fet és treure els impediments. I és una meravella, una meravella. Jo vaig dir, escolta, però això es podrà veure? I han dit, sí, sí, farem un... Quan acabem, farem uns trajectes guiats on es podran veure aquestes coses, perquè aquestes coses estan per sobre de la nau. Però... són meravelloses, meravelloses. És la millor publicitat de la religió catòlica que es podia imaginar. Però ja ho sabeu. El papa ho sap, el papa ho sap, va venir a fer aquí la missa i... Sagrada Família i Teatre Museu Dalí, dos grans monuments de l'arquitectura catalana. Home, ja saps l'admiració que tenia el Dalí pel Dalí, no? Sí, sí. Una vegada Le Corbusier, quan el Dalí encara tenia aquells mobles de tub i va dir, ah, mon maître, com imagineu l'arquitectura del futur? I el Dalí diu, ah, com Gaudí, tova i comestible. Doncs ja ho sabeu. Amb el corbo. Òscar Tusquets, moltes gràcies per estar aquí, per deleitar-nos i per explicar-nos més enllà d'aquest últim llibre, que us recomano que compreu perquè ja veureu que té un interès i que va més enllà també de Dalí, de Figueres, i és una reflexió sobre l'arquitectura i jo diria sobre la bellesa. Doncs moltes gràcies. Molt bé, a vosaltres.